el que potser és la nostra conclusió més evident, diríem, i que no, que és la que és aquesta i punto, és que les coses estan poc documentades o mal documentades. I quan les mira algú des de fora i fredament, el que veu és que això no consta, allò altre no està justificat, això altre no sabem per què, etc. Entens? Jo penso que les conclusions, possiblement doncs, són unes conclusions poc concloents, si tu vols, en el sentit estricte de la paraula, però és el que hem trobat i és el que diem. I ens sembla que no és ni cap atac a l'equip de govern, primera, perquè no és l'equip de govern actual qui va gestionar la pista de la Guinardera, per tant, no estem atacant a l'equip de govern actual, ni el volem desgastar, ni res de tot això, o sigui, això no té res a veure, em sembla que és un comentari fora de lloc i fora de to, i crec que les conclusions, dins de tot, jo les podria qualificar fins i tot de suaus. Perquè certament doncs, hi ha algunes coses que alguns grups dels que estàvem a l'oposició van matitzar, van considerar que potser això no es podia dir així, potser s'havia de dir d'una altra manera, i ho hem anat suavitzant, bueno, digue-li suavitzant, digue-li modulant, si vols, en funció doncs, de que tots els grups ens hi trobéssim còmodes, que el que dèiem representava el que tots crèiem que havíem vist, i per tant que eren assumibles pels 6 grups de l'oposició. Durant les reunions de la comissió, jo t'he de dir que l'equip de govern, i quan dic l'equip de govern estava representat, ja dic, majoritàriament en veu i vot pel tinent d'alcalde d'Urbanisme, en les discussions de la comissió i en les compareixences que vam tenir, majoritàriament per part de Promusa i finalment aquests que et dic, no oposava una resistència, diríem, o de dir, pues això no em sembla bé o allò no, entens? O sigui, ha sigut, jo crec que mostrava una actitud, així diríem, una mica a l'expectativa de veure què passava, però en cap moment, jo no recordo que en les diferents reunions que va fer la comissió, l'equip de govern es posicionés en contra del que nosaltres anàvem dient i de les aportacions que anàvem fent, que s'anaven fent en el curs de les reunions. I va ser al final quan ella diu, bueno, jo faré un vot particular. Bueno, pues... Va venir el gerent de Promusa, precisament, a donar aquest tipus d'informació. No va venir ningú més. I t'he de dir que ell va venir, jo sí, no ho recordo malament tampoc, en 2 ocasions, i la primera d'elles va tenir una actitud, jo diria, si se'm permet una mica l'expressió, xulesca, en el sentit de dir, bueno, va, saps? I una actitud que, com després vas veure en les declaracions, va molestar molta gent. És a dir, no és una cosa que em molestés a mi personalment, sinó que tots els que estàvem allà ho vam viure una mica de la mateixa manera. L'inici de tot és si hi havia hagut desviació de diners. I això, doncs, evidentment, no s'ha pogut demostrar o nosaltres no ho hem pogut demostrar. Després sembla que, doncs, no sé si ahir o abans d'ahir, doncs, El País va fer un article, que jo no he llegit en paper, el tinc així... que diu altres coses que, evidentment, no diuen les nostres conclusions. Nosaltres no hem anat a veure, no hem entrat a cap DEM a veure si hi havia hagut un ingrés, de quan havia sigut l'ingrés, qui l'havia fet, tot això. Nosaltres no ho hem fet ni pretenem fer-ho. El jutjat té obert un expedient de la comissió TEICO. Nosaltres, diríem, hem fet aquesta feina, que potser no té cap repercussió, diríem, però l'hem fet i, per tant, pensem que s'ha d'adjuntar l'expedient que té obert ja el jutge del Vendrell, si això li reporta alguna cosa bé, si no li dona cap informació addicional, que potser que no li doni, bueno, pues... El govern ha dit que començarà com una anàlisi sobre les conclusions a través del secretari general... Però... Sí, això és el que jo no he entès i sincerament em sorprèn, diríem. És com si volguéssim ara judicialitzar unes conclusions que en el fons reflecteixen les opinions que hem fet o que hem vist 6 persones mirant una documentació. Per tant, jo no veig on hi ha ni la línia vermella de tot això, ni si hem comès un delicte important. Llavors, no entenc. O sigui, aquestes conclusions, de fet, jo crec que el secretari ja les ha vist. Reprovació vol dir, doncs, vostè ho ha fet malament i tal. En principi, també es demanava doncs, que el gerent de Promusa fos substituït per una altra persona, cosa que bueno, ja veurem si es porta al Consell General, hi ha una votació, bueno, doncs es pot guanyar o es pot perdre. Després d'aquest període que portem de mandat, un mandat en què Convergència ja no té majoria absoluta, quin balanç fas?
A veure, jo faig un balanç positiu, el vaig fer des d'un principi i el continuo fent malgrat tot. I quan dic malgrat tot, te vull dir que semblava inicialment que el fet de que Convergència perdés la majoria absoluta, això seria bufar i fer ampolles, diguem-ho així. I no ho és, no ho és de cap de les maneres. És a dir, certament és més fàcil, certament hem pogut passar i aprovar mocions al ple que possiblement doncs, en el mandat passat no hagués sigut possible. Hem pogut constituir 3 comissions informatives especials que en el mandat passat no hagués sigut molt probablement possible. I doncs, hem aconseguit alguns punts que jo crec que són positius per a la ciutat, almenys des del nostre punt de vista. Però també t'he de dir que posar d'acord 6 grups municipals, amb perspectives diferents, amb programes diferents, amb visions de la ciutat diferents, doncs no és fàcil.